Benvinguts a un nou vídeo sobre Joan Fuster. Joan Fuster és l'assagista més important del segle XX en llengua catalana. Però, tot i que el gènere assagístic va ser l'eix central de la seva obra, el que molts no saben és que Joan Fuster també va escriure poesia. I això és el que vos volem presentar avui, llegint-vos un dels seus poemes, Tenir-te o no. No tenir-te. I de sobte sentir que el món m'és ja innegable, que el cor d'un no s'acaba mai, que el dolor és només set inesperada, encesa set de significances, decidida ombra que mou, que empeny cap a un nom avesadament remot, cap a una espina d'absolut abast. No tenir-te. I de sobte, haver reconegut que el fet, que l'ànsia on tu emprenies, on fou l'amor un dolç desistiment de defenses i coses, m'omplia versos, passes, d'insistència, d'auxili abonançat, de primavera, i un designi s'hi feia tremolosa complexió o misteri de celístia. No tenir-te, i de sobte adonar-me que jo t'habitava la sang, que jo era com un vent, o llavi, o tija, vinclat sobre el teu pit, sobre la franca terra pura del teu somrís lleuger, sobre la meravella de tu en tu. Adonar-me que jo caminava apartat dels mesos i la resta, submergit en el silenci. Aquell silenci i cos més nostre, inseparable, apenes persuadit de la joia, de tanta joia com ens creuava. No tenir-te, i de sobte trobar-me amb una soledat feta a mida per a mi. Trobar-la en cada vidre de la nit, en el lliri que s'obri i trenca l'aire, en un record, en tots els foradets de la memòria, trobar la soledat que convenia a un ordre d'amargor, d'arrels crispades. No tenir-te, i de sobte no tenir-me.